A Esplugues tenim un projecte molt engrescador, Més dones al CUP, per incentivar la vocació científica i tecnològica de les noies i de les joves, de les adolescents. I en què consistirà aquest projecte? En fer xerrades, tallers de robòtica, treballar a l'Esplugues amb les nostres màquines de fabricació digital i, bàsicament, poder despertar aquestes ganes STEAM, que vol dir ganes de treballar en temes científics, tecnològics, matemàtics i d'enginyeria. Perquè saps que jo sóc enginyera de telecomunicació? I tu, què vols ser de gran? Em flipa volar i em vull dedicar al món aeroespacial. Piu! De gran m'agradaria ser matemàtica. Jo seré tècnica d'impressió 3D. M'encanta l'informàtica i la intel·ligència artificial. Jo vull ser mecànica quàntica. Vull aturar el canvi climàtic. Dedicar-me a energies renovables. Estudiaré arquitectura per fer construccions sostenibles. Participa al projecte Més dones al CUP i descobreix la teva vocació tecnològica.